L'adaptabilitat i la innovació són claus per a una empresa i de vegades poden marcar la diferència entre l'èxit i el fracàs. Penseu a Kodak, a Nokia, a Blockbuster, gegants que van caure per no poder-se adaptar al canvi. Nosaltres pensem, a Morabank, que la innovació és essencial per poder ser competitius i volíem apropar això als empresaris d'Andorra. És per això que hem organitzat aquest primer Morabank Innovation Lab. Quan parlem d'innovació no només parlem del món digital, sinó parlem de l'innovació en el sentit més ampli i més global de la paraula innovació. Quan parlem d'innovació parlem de com enfoquem i com li donem valor al nostre client, tant mitjançant aplicatius digitals com la manera de redefinir el model de negoci de qualsevol empresa. Vale? El món està canviant, això és evident, és obvi, està canviant tots els sectors, des de l'automoció, el sector financer, el retail, tot està canviant i per tant la innovació juga aquí un paper clau pel futur de qualsevol companyia el dia de demà. Afecta a todo el mundo en todas las dimensiones. Afecta al consumidor que ha cambiado sus modos de operar y sus costumbres de consumo y por lo tanto afecta absolutamente a todas las empresas que sirven al consumidor, al ciudadano, al paciente, que impulsados por la tecnología pueden ser servidos de una manera muy distinta. Por lo tanto, afecta a todo el mundo, a todas las empresas, a todos los ciudadanos. Es una especie de reparto nuevo de las cartas que utilizando innovación te permite o bien competir en igualdad de condiciones para ganar o bien desaparecer si no innovas. A nivel de ciberseguridad, el risc que hi ha és la manca de recursos que s'hi poden destinar a muntar-te, per dir-ho així, la teva defensa digital, que pot acabar comprometent-te doncs, la teva comptabilitat. El ransomware està a l'ordre del dia, o aquí ens han estat explicant totes les amenaces que des d'Andorra, que som un país molt segur, a no veiem, i però que estan al món, i que quan estàs connectat en el món i tens servidors i tens ordinadors, encara que fins i tot no tinguis pàgines web, quan tens informàtica, que tothom la té, doncs estàs en perill, i el risc més gran és la inconsciència, no? Que la gent no s'adoni que realment està en perill quan ho està. El primer que s'hauria de fer és fer un petit anàlisi de riscos, no? D'avaluar realment què és el que és important per mi i a què sóc sensible de ser atacat. A partir d'aquí, el que nosaltres sempre recomanem és fer doncs, una prova d'intrusió des del punt de vista extern, veure realment si sóc accessible de manera molt fàcil o no. A partir d'aquí ja tindrem una foto i llavors el que podem fer ja amb les recomanacions doncs, és protegir aquests actius, diguem-ne, digital o infraestructura TIC, que en principi era vulnerable, no? Això seria una primera cosa. L'altra cosa també és una mica mirar a dintre, no? També, és a dir, classificar una mica la informació, tenir-la ben estructurada, saber què és la informació sensible per mi, i jo crec que amb això ja podríem, com a mínim, estar una miqueta a punt. Cuando recibes un ataque, aquí depende mucho cómo estés, lo comentábamos antes, temas de resiliencia, ¿no? Cómo estés preparado para, si tienes sistemas que estaban monitorizando, puedes investigar, ir hacia atrás, ver lo que ha pasado, y si no estás preparado, entonces es cuando surgen los problemas, ¿no? Tienes que conseguir ayuda externa para que digamos, investiguen todo lo que ha ocurrido y te puedan echar una mano protegiendo o intentando poner en producción los sistemas críticos cuanto antes, ¿no? Esta es la típica metodología de la respuesta ante incidentes. Depende mucho, es lo que lo comentaba al principio, de los sistemas que tengas en on-premise preparados para esto, el tema del tiempo de recuperación del negocio, que al final cada minuto que estás con un ataque o tema reputacional, pues estás perdiendo dinero.